Bueno, el que hem fet, com deia l'Agus, és a la revista, bueno, el col·lectiu, tenim gran obsessió que tant la imatge com els textos estiguin igual de cuidats, igual d'acompanyats, i llavors Fotón ens ha permès juntar aquestes dues maneres d'explicar històries, juntar-les i poder enriquir molt més el llenguatge tant fotogràfic com el textual. No és que hagin anat els periodistes de la mà, o sigui, al mateix temps, el mateix fotògraf amb un periodista junts a cobrir els temes, en alguns casos sí, en altres no, però el que hem buscat és gent, que periodistes i fotògrafs que estan treballant aquest fenomen des de fa molt temps. No és gent que aquest any ha decidit anar-se'n a cobrir migració, refugiats, migració, els fenòmens migratoris, sinó que és gent que porta treballant a terreny durant molt temps i en els contextos, en aquests punts que comentava l'Agus, no, en les diferents fronteres que protegeixen Europa de l'arribada de refugiats durant temps. No? Llavors el que hem fet és començar per Líbia, que molt poca gent parla de Líbia, però Líbia serveix de frontera moltes vegades, bueno, moltes vegades no, fa temps que està servint de frontera, perquè tots els refugiats, tots aquells, sobretot refugiats subsaharians, dels quals tampoc se'n parla gaire, es queden atrapats a Líbia, moltes vegades tancats en centres de detenció, dels quals no poden sortir, estan esclavitzats, els hi demanen xifres estratosfèriques per poder pagar, pujar amb un vaixell d'aquests que segur que ja heu vist, que són vaixells de goma, que semblen els vaixells amb els que els nens juguen a les nostres platges, els pugen els vaixells aquests i els diuen que en 2 hores estaran a Itàlia. No? Abans de pujar aquests vaixells passen molt temps dintre els centres de detenció i Ricard García Vilanova i Laura Jiménez Baro van passar temps en aquests centres de detenció, van poder entrar als centres de detenció, poca gent ha pogut fer això, ells ho han fet, ara acaben de tornar una altra vegada de Líbia, ahir vam estar amb el Ricard i torna a documentar com està la situació a Líbia, i han entrat dintre els centres de detenció i una de les parts de l'exposició és explicar les condicions amb les que viuen, no? Aquesta gent. I la Laura posa rostre, explica les històries de molta de la gent que han entrevistat durant tot el temps que s'han passat a Líbia, perquè no són xifres, no, el que estan arribant a Europa, són persones, i és el que intentem amb cada una de les fronteres. Després, un altre dels punts que fem, una vegada surten de Líbia, es posen als vaixells aquests, i llavors l'Agus i jo vam estar aquest estiu amb un vaixell de Metges Sense Fronteres, vam estar 2 mesos, llavors també donem testimoni de com aquesta gent, com es rescata aquesta gent i quines són, no? Tornem a donar rostre a aquesta gent, a explicar les històries que porten aquesta gent a darrere. Llavors després, un altre dels punts que estem, bueno, que hi ha a l'exposició, és la ruta nord, la ruta que ara ha ballat a Europa, bueno, que ha tancat Macedònia directament, que és la que comença a Turquia, segueix Lesbos, pujava fins a Macedònia, bueno, amb la intenció d'arribar a Alemanya. Això ho hem fet amb Olmo Calvo, que ara torna a estar a la ruta també, i és la tercera vegada que fa la ruta en aquests mesos d'estiu. I després ens hem centrat molt en Lesbos, perquè Lesbos és un dels punts més calents del fenomen que estem visquent ara, i ho fem amb imatges de Santi Palacios, que s'ha passat els 5-6 mesos a Lesbos. Ara està a Macedònia, però ha estat a Lesbos tot l'estiu documentant les arribades d'aquesta gent, i ha estat allà explicant tot, perquè ja, no, una mica els mitjans arriben, fan, bueno, estan allà una setmana, dos, els que, i se'n van. No? Santi Palacios ha pogut estar, bueno, ell ha apostat per estar durant molt temps, i el document que té és clar, allà veus exact tot el que està passant a Lesbos. Hi ha gent, vaixells que s'enfonsen, gent que arriba doncs morta, els nens, les famílies, bueno, una mica l'estat en temps al lloc permet que es vegi i s'il·lustri molt bé a l'exposició el que es viu allà. I finalment també hem fet Melilla, que no estem parlant gairebé de Melilla tampoc a l'agenda mediàtica, ara no es parla de Ceuta i Melilla, però també arriben i estan, els tenim al centre d'atenció, bueno, a Melilla estan fora del centre d'atenció perquè ja no hi ha capacitat al centre d'atenció, intenten creuar, arribar aquí i no poden tampoc. No? Llavors això ho hem fet amb Gianfranco Trípodo, que és un fotògraf que s'ha passat, bueno, 5-6 anys a Melilla documentant immigració subsahariana, i ara pues,
mesclada amb els sirians que estan arribant també a Melilla, perquè clar, per molt que es vagin barrant fronteres, ells intenten trobar les vies que els permetin arribar a Europa, no? Perquè no ens oblidem que fugen de conflictes, no venen aquí a tindre una vida millor només.